Vostè? Atenció, sisplau, el prepara per Ramiu Marco. Seguim amb... Coca-Cola, el gran premi de la regularitat per punts, patrocinat per coixins seus. I un altre amb el dorsal 100. Però recordeu que hem sortit aquest matí de Manlleu. Vine un moment, que sortiràs per la tele.
fa 4 anys, bé, primer nom de tota la taula ara, de general, suposo, que començaren, reprengueren de fer-lo en català un equip de persones, ara anar-se informant. Ràdio Ona Juvenil, també seguir aquesta mateixa estudiar. Tenien dos vessants, un vessant que havia de ser... realitzat altres estudis que han tocat aquest tema i no va semblar necessari tornar-hi a ell. És a dir, s'utilitza molt, s'utilitza poc el català. A veure si es pot dir que les empreses, una empresa gran, el sol fet de ser més gran, utilitzen més o menys el català que una altra. És a dir, a veure si el factor...